Vet aquí que quan som fora, la Ventafocs plora i plora, no d'enveja, de tristor, i exclama: no meresc jo lo que les altres donzelles en el sarau com aquelles? Però com que hi ha una fada, que és la padrina estimada de la noia que pateix, tot de cop se li apareix i li diu: posa't tranquil·la, tu ets la millor de la vila. No em darà gens de treball que tu avui vagis al ball. Però si no tinc vestit, jo en trobaré tot seguit, i tocant-la amb la vareta li va fer una toaleta. Amb una nou tingué prou per a fer-ne un cotxe nou. Feu cavalls 6 ratolins que vàrem trobar a dins de la ratera i va fer d'un gatet un bon cotxer. 6 sargantanes que veia foren la caixa amb llorella. Va posar-li per anar al ball sabatetes de cristall, però li van encarregar: a les 12 has de tornar. La Ventafocs esturada va fer el sarau gran entrada. El príncep la feu ballar i molt d'ell es va agradar. La marastra i llurs filletes la contemplaven abstretes, més sense pensar ni remotament que fos la Cendrerota. Estava el príncep rendit a sos peus, més mitja nit va sonant el campanar. La Ventafocs se'n va anar, però en fugir la pobreta va perdre la sabateta. El príncep la va trobar i els cavallers va ordenar que la vila recorressin fins que la noia trobessin que se la pogués calçar, doncs es volia casar amb la que lluïen al ball la sabata de cristall. Mare i filla se'n neguit corren a ficar-se al llit amb la decisió ben feta de calçar-se la sabateta. Però arriba l'endemà i ni un peu es va trobar que la xinela es calcés. Mare i filla, totes tres, ho van provar inútilment, fins que va arribar el moment que la Ventafocs, pobreta, se'n provà la sabateta. Troben que li va la mida. Corre el príncep de seguida i, veient-la que era aquella del ball, es va casar amb ella, i la pobra Cendrerota, per donar aquella donota, va fer el pare un petó al front i mai més fou la riota de ningú, la Cendrerota. I la moral d'aquest conte jo vos la diré ben pronta. La pobreta Ventafocs era una bona fadrina, però si no té padrina li hauria servit de poc. I ha acabat amb en Jesús darrere la porta n'hi ha un fus.